Avui és dilluns i he vingut a les 9, que la llibreria encara no està oberta al públic, i la veritat és que és una experiència superbonica. Mai havia estat en una llibreria buida i hi ha un silenci, una tranquil·litat, una pau. M'encanta aquest lloc. És veritat que amb gent guanya, perquè no hi ha res més bonic que poder compartir un espai així amb gent. Però és veritat que venir aquí sola... Quin soroll! M'encanta, m'obsessiona. Com esteu, nois i noies? Com està anant literàriament aquest principi del 2023? Jo estic molt contenta. A l'últim vídeo us vaig explicar una mica els meus propòsits lectors d'aquest any i la veritat és que els estic complint. De moment, és veritat que estem al principíssim d'aquest mes, d'aquest any, però, bueno, algo és algo. O sigui, jo m'estic esforçant molt per complir-los i crec que me n'anirem sortint, la veritat. Ja veurem, no se sap mai. Però ja us dic que estic contenta. Espero que vosaltres també ho estigueu i que estigueu complint els vostres propòsits lectors, siguin quins siguin. Jo, tinc ganes la setmana que ve o en algun moment de comentar-vos ja les lectures que estic llegint aquest 2023. De moment, però, tinc moltes ganes de començar una sèrie de vídeos que a veure si funciona, a mi em faria molta il·lusió, que és reaccionant o recomanant o no, o desrecomanant els llibres que llegeixen els meus personatges preferits. Poden ser personatges de ficció o poden ser personatges de no ficció. A mi m'agrada molt consumir sèries, m'agrada molt consumir youtubers, m'agrada molt consumir llibres i moltes vegades els personatges, siguin reals o no, d'aquests continguts, llegeixen. I quan llegeixen, moltes vegades tenim la sort de que llegeixen llibres reals i que són esmentats llibres reals, no? Llavors vull començar aquesta sèrie amb la Rory Gilmore, que és el personatge de les Gilmore Girls, que és una sèrie que a mi m'ha tingut obsessionadíssima durant molt de temps i que mai hem comentat aquí, perquè normalment no comentem sèries, però justament la Rory Gilmore, que és una de les protagonistes, és un personatge que és superlector. Ella llegeix moltíssim, llegeix constantment i a més llegeix, o sigui, constantment tenim referències dels llibres que està llegint, no? I té autores preferides i a mesura que va creixent va tenint lectures com més complicades, o sigui, és una cosa fantàstica, a mi no hi ha res que em pugui agradar més. Llavors, Gilmore Girls és una sèrie molt llarga i la Rory Gilmore durant tota aquesta sèrie esmenta més o menys, i no dic de broma, ho he trobat a internet, 500 llibres. Perdona, o sigui, 500 llibres, la barbaritat de llibres que esmenta. Llavors, òbviament, no els comentarem tots, però sí que comentarem alguns dels llibres que llegeix la Rory durant la seva estada a la sèrie. Jo us recomano de veritat que mireu aquesta sèrie, està a Netflix, em sembla superguai i a més, relacionant-ho amb el tema de la lectura, a mi veure aquesta naneta, la Rory, llegir tant, era algo que m'inspirava molt a llegir i em venia molt de gust llegir. O sigui, a mi em va molt bé, sobretot quan tinc bloquejos lectors, veure coses relacionades amb la lectura, no? Veure vídeos de gent que em recomana llibres, veure sèries on la gent llegeix, etc. Un dels llibres preferits de la Rory és La campana de vidre, de Sílvia Plath. Sílvia Plath, de fet, li agrada moltíssim en totes les seves formes. És una autora que constantment és referenciada a la sèrie, no? Però és veritat que un dels llibres preferits de la Rory és La campana de vidre, que és l'única novel·la que va escriure Sílvia Plath, perquè Sílvia Plath va escriure molt, va escriure poesia, però només va escriure una novel·la i és La campana de vidre. Llavors, jo no l'he llegida, sincerament, i de fet en aquestes recomanacions que faig he parlat poc de Sílvia Plath. És una autora que sempre ha estat com allà, no? Com que m'ha interessat i tal, però com no m'he acabat mai de concentrar en ella, ho apunto també als objectius d'aquest 2023, potser va ser l'any de llegir una mica més Sílvia Plath. Em fa una mica de pal també perquè la tinc com molt... O sigui, és com que inevitablement col·loquem els autors com en llocs del nostre cervell, no? Jo l'he col·locat com en el lloc aquest de dir, em fa una mica de pal perquè... jo què sé, no sé. What are you reading? The Portable Dorothy Parker. There's little in taking or giving. Després, la nostra Rory, com nosaltres, és una gran amant dels russos i per tant li encanta Anna Karenina de Tolstoi. Anna Karenina és una lectura d'aquestes obligatòries, és una lectura d'aquestes que fa mandra, però que una noia un dia senzillament ha de dir fins aquí, ja n'hi ha prou, i llegir-se'l. O sigui, no, per mi no hi ha més. Potser sóc jo que sóc molt dura, però per mi hi ha com una sèrie de lectures que són obligatòries i que encara que facin mandra, que tal, jo me les llegeixo. M'ho prenc una mica com les lectures obligatòries del col·le, que sincerament a mi les lectures obligatòries del col·le m'encantaven, encara que no m'agradessin justament perquè jo sabia que m'estaven donant, o sigui, que em donaven un background, una cultura que era necessària, saps? Jo són llibres que no vull anar pel món sense haver llegit. És perquè sóc una puta snob, segurament? Sí, perquè a més després no he parlat a la meva vida amb ningú d'Anna Karenina, en plan, és que amb ningú, mai de la vida ha sortit d'aquest tema en una conversa.
però jo són lectures que considero que he de llegir. Llavors jo us ho recomano molt si no us l'heu llegida, potser us agrada, potser no. Els russos, com sempre dic, són uns putos pesaos. A mi m'encanta que siguin pesats, però bueno, hi ha gent que se li pot fer més costa amunt, no? A la Rory, per algun motiu, li encanta aquell llibre. Després també hi ha una època que la Rory està llegint 1984 de George Orwell, i ja veieu també que és com que els guionistes van diferent, que aquesta noia només llegeixi clàssics, perquè de cop i volta només està llegint com tots els clàssics més importants. Jo també ho entenc, perquè si estàs definint un personatge, de cop fer-li llegir una cosa super random i super de nínxol no funciona en una sèrie que està pensada perquè triomfi per tot el món. Has de posar referents fàcils i àgils perquè l'espectador ho situï encara que no hagi llegit el llibre, no? I clar, realment 1984 és l'exemple perfecte. És el típic llibre que jo em vaig llegir amb 15 anys i me la va sudar el més gordo. Jo vaig tenir una època com molt distòpica i llavors, després de superar-la més a nivell juvenil, de llegir Divergente i totes aquestes històries, la meva mare va dir, ok, come on, ja n'hi ha prou, hem de començar a llegir coses una mica més sèries. I va ser com aquest moment de llegir-me Un món feliç i tot aquest tipus de coses. A mi, 1984, doncs em va fer una mica de palazo. També és veritat això que estic parlant, vull dir, me'l vaig llegir fa 10 anys, estem parlant d'això ja, perquè jo sóc ja una senyora de 24 anys, per tant, si me'l vaig llegir amb 15 anys, doncs tu calcula. Fa pràcticament 10 anys, i recordo que em va costar. També és veritat que jo venia de llegir novel·letes juvenils, llavors, bueno, va ser de les meves primeres lectures de persona una mica adulta. Ja us dic, per mi és una altra lectura d'aquestes que senzillament en algun moment t'has d'afrontar i ni que sigui mirar-te-la una mica. Hi ha gent que li encanta, hi ha gent que és el seu llibre preferit, no ho sé. Després, un llibre que em fa molta il·lusió, que li agradi i que de fet jo crec que ja he parlat aquí alguna vegada d'ella, és L'edat de la innocència, de l'Edith Wharton. L'Edith Wharton és una autora que vaig descobrir, com totes les coses bones que em passen a la vida, gràcies a la Marina Porras, la meva amiga, i que em va obsessionar. Em va encantar. És una autora que jo tinc la sensació que es parla molt poc d'ella, sobretot tenint en compte de la masterpiece que és L'edat de la innocència, i em fa molta il·lusió que la Rory esmenti aquest llibre a Gilmore Girls, perquè tinc la sensació, o sigui, és veritat que és un llibre molt conegut, però tinc la sensació que és un llibre que no està sent prou reivindicat últimament. Potser és perquè jo estic en una espècie de núvol on no es reivindica aquest llibre, però és un llibre que em va encantar, és primet, entra facilíssim, és preciós, és absolutament maco. O sigui, em va encantar. T'agafa O sigui, és com d'aquests llibres on durant uns dies deixes de viure la teva vida i només pots pensar en aquell llibre i estàs super dintre d'aquest llibre, saps? Que arribes a casa amb ganes de llegir. És que no hi ha res més màgic, o sigui, de vegades arribes a casa i t'estàs llegint un llibre que penses, bueno, doncs ara em forçaré a llegir, però com que et fa pal. Però quan passa el contrari, que és que estàs amb els teus amics i penses, no vull estar aquí, vull estar a casa meva llegint l'Edith Wharton, això és el millor que et pot passar. I és el que a mi em va passar amb l'edat de la innocència. Durant la sèrie també llegeix, que jo ara recordi, Faulkner, també li encanta i reivindica moltíssim Jane Austen, que a mi això és una que em fa moltíssima il·lusió. Té com, sobretot al principi de la sèrie, té aquest moment Jane Austen que és molt mona, on li recomana a més el llibre com en el noi amb qui s'està veient. O sigui, és una cosa realment molt, molt cookie. Here. Oh, how'd you like it? Well, I could tell you, but then I'd have to kill you. Aha, you liked it. You liked Jane Austen. I knew you would. Lane, Dean likes Jane Austen. Wow, who would have thought? I told him he would, but he was all, forget Jane Austen, you have to read Hunter Thompson. You do have to read Hunter Thompson. Not as much as you needed to read Jane Austen. Yeah. Si aquest vídeo us agrada, potser faig una segona part parlant de més llibres que llegeix la nostra estimadíssima Rory Gilmore al llarg de la seva vida, o almenys al llarg de la vida que ens ensenyen a Gilmore Girls, però ja us dic, realment és una sèrie que és molt bonica de veure i que a sobre té unes referències literàries superguais de que realment jo, si fos vosaltres, me les aniria apuntant i aniria a llegir-me-les. O sigui, són literalment totes les lectures que llegeix lectura obligatòria. Així de clar. O sigui que ja sabeu, nois i noies, si us agrada llegir, mireu Gilmore Girls i després procediu a llegir tots els llibres que esmenta. També de cop i volta esmenta llibres en plan Alicia al País de les Meravelles, però és que, bueno, és acaso no, o sigui, és un clàssic també, saps? Per tant, ja et dic, només masterpieces. Moltes gràcies a Rory Gilmore per donar-nos tants moments. Moltes gràcies Lorelai Gilmore per criar la Rory Gilmore i fer que existeixi aquest ésser preciós al món. Gràcies. Que vagi molt bé, nois i noies. Recordeu venir aquí a la llibreria Ona per trobar tots els llibres que llegeix la Rory Gilmore i, com sempre, tindreu aquí gent, tot de llibreters disposats a ajudar-vos. Jo sé que ara potser és un moment raro per comprar llibres perquè és la cuesta de enero, però mai és mal moment, nois. Mai és mal moment. Que vagi molt bé i molts ànims amb els vostres propòsits lectors. Que vagi molt bé, una abraçada molt gran i ens veiem d'aquí 15 dies.